El BAC dual dura uns 2 o 3 anys, depenent de la situació de cada alumne, en què es fan una sèrie d'assignatures. Normalment durant els 2 primers anys el que es fa és més assignatures per reforçar l'anglès, inclús t'instal·la un programa a l'ordinador que t'ajuda a millorar el teu accent, i durant els últims 2 anys el que es fa és triar les teves pròpies assignatures en què cadascú tria el que més li agrada, tant sigui enginyeria, criminologia, fotografia, i a partir d'aquí pots contactar perfectament amb la professora quan vulguis i sempre estan a la teva disposició a través del correu electrònic. Doncs jo vaig començar el batxillerat dual quan feia tercer d'ESO i vaig acabar a primer de batxillerat, i vaig decidir apuntar-me perquè volia millorar el meu nivell d'anglès tant oral com escrit i així obtenir també el doble títol per si l'any que ve vull anar a estudiar fora.